Totes aquestes coses que hem resumit en aquesta causa 20907. Tenim una taula molt plena de gent, tots ells tenen coses molt interessants a explicar-nos i doncs anem a parlar-ne perquè estan molt relacionats amb tot el tema de les protestes, de les manifestacions i quines conseqüències han tingut. Núria Martí, bona nit. Bona nit. La Núria és portaveu nacional d'Arran. Arran ha donat suport a les mobilitzacions que s'han convocat, que han convocat els CDRs. Hem vist imatges a l'aeroport i avui també hi ha hagut una convocatòria dels CDRs que a mig matí s'ha desconvocat. Teniu la sensació que estan en de baixa tot el tema de les mobilitzacions? Bé, nosaltres entenem que aquestes mobilitzacions el que estan produint de manera molt positiva és que la gent comença a organitzar-se als seus barris i als seus pobles. Llavors, creiem que pot ser normal que la gent no estigui fent mobilitzacions massives dia rere dia, però creiem que sí que de forma també massiva s'està reunint i trobant als barris que són el nostre espai de lluita, perquè és l'espai on vivim, on patim la precarietat d'aquest sistema i on al cap i a la fi es teixeixen moltíssimes lluites. Crideu a la mobilització malgrat la repressió. Vosaltres creieu que aquestes detencions que hi ha hagut des que van començar totes les mobilitzacions han pogut provocar que la gent es faci enrere a l'hora d'anar a protestar? No, completament al contrari. Jo crec que aquest tipus de repressió el que ha fet és que, sobretot el jovent, es conscienciï que no tenim absolutament res a perdre i, a més, som una generació que ve d'un panorama completament desolador, d'una carència completament gegant de referents. Hem viscut amb la crisi econòmica, hem viscut amb les retallades, hem viscut amb molts mètodes de lluites que s'han anat succeint davant de nosaltres i hem après de tot això, hem après de les vagues feministes, hem après del CDR, hem après dels sindicats d'habitatge. Llavors, nosaltres hem après també que quan ve la repressió només podem respondre amb més mobilització, amb més organització i amb més determinació, perquè si no els estem donant tota la raó. Les mobilitzacions van començar el dia que es va conèixer la sentència. Arran protesta només per la sentència? No, de cap manera. Nosaltres, quan protestem per la sentència, estem donant resposta a un estat que, evidentment, ja ho sabíem des de fa molts anys, és un estat d'una maquinària repressora per totes les treballadores, però nosaltres, i no som les úniques, òbviament, estem al carrer dia rere dia, estem al carrer, doncs, com t'he comentat abans, contra tots els atacs que rep la nostra classe. Per tant, aquest és un símbol molt determinant de cara a la repressió contra un gruix gegant de la població dels Països Catalans, però al mateix temps la forma de donar resposta a això és un avís també a l'Estat i una resposta determinant i ferma de que no ens romandrem a casa com mai ho hem fet des d'Arran. Per tant, què voleu aconseguir amb aquestes mobilitzacions? Convertir-les en organització, sobretot. Almenys pel que fa al nostre àmbit, que és l'àmbit juvenil, nosaltres ens adrecem sobretot al jovent de classe treballadora perquè entenga que la seva necessitat imperiosa és organitzar-se. Sense organització des de la base i pròpia, en organitzacions de classe, no podrem aconseguir absolutament res. Llavors, en aquest sentit, apostem, com sempre hem apostat, pels barris, pels casals i per organització ferma i amb objectius clars. Els aldarulls fan més visible el conflicte al món, com deia la presidenta de l'ANC, Elisenda Pelosia? Bé, sí, òbviament sí. Ha sigut en tots els mitjans de comunicació, almenys de l'Estat espanyol i també a nivell internacional. Llavors, en aquest sentit, són mètodes de lluita que s'havien abandonat, podem dir que s'havien abandonat als Països Catalans des de feia uns quants anys i nosaltres celebrem que les metodologies de lluita es diversifiquen de cara a un context que també aquest tipus de repressió també s'està diversificant. Llavors, entenem que els mètodes de resposta també s'han de diversificar i que davant un enduriment tan sever dels mètodes repressius, la població respon amb tots els mitjans que té al seu abast i és legítim. Tallar vies de tren, bloquejar la frontera, acampar al mig de la ciutat... Tot això no pot acabar girant-se en contra? Ho dic perquè, com sabeu, ja hi ha hagut queixes veïnals, concretament a la ciutat de Barcelona, també queixes de comerços, queixes de la patronal pels talls a la frontera. Bueno, ens alegren les queixes de la patronal, de fet. És el que busqueu? Bueno, nosaltres busquem diversificar tot aquest tipus de mobilització i, per tant, per a nosaltres, tot allò que acabes de comentar... No és contraproduent. No és contraproduent. El que entenem, sobretot, és que s'ha de saber canalitzar mitjançant l'organització. És a dir, com comentàvem al principi, si tots els dies estem anant a la Jonquera, ens cansarem. El que creiem nosaltres és que hem d'organitzar-nos de manera
ferma i unitària des dels nostres principis, que són el socialisme, la independència dels països catalans i el feminisme, i llavors, a partir d'ahir, dibuixar una estratègia per aconseguir-los. Anem a la Solange Gilbert. Ella és membre de la cooperativa IACTA i porteu el cas de la Llup. Qui és la Llup? Doncs la Llup és un noi d'origen marroquí que vivia a Lleida amb la seva parella i bueno, va ser detingut en el marc de les mobilitzacions, però ell en aquell moment, segons ell afirma, i la seva companya també, doncs no estava ni tan sols participant, sinó que estava esperant que sortís de treballar la seva companya. La Llup és detingut en aquest moment, cosa que ja ens diu algunes coses gens noves per nosaltres, no? No sabem si aquesta detenció o aquesta identificació respon a una identificació per perfil ètnic, que perfectament podria ser, però en tot cas és detingut, en aquest moment passa a disposició judicial i surt en llibertat, amb càrrecs, però en llibertat per uns desordres i danys, vull dir, uns delictes molt comuns. En el moment en el que ell surt en llibertat, sense fiar, hi ha la Policia Nacional doncs, li obre un expedient d'expulsió, no pel fet d'haver estat detingut, sinó pel fet de la seva condició d'estranger en situació irregular, per la seva condició administrativa. Però, per tant, surt en llibertat? Surt en llibertat. I aquell mateix dia li obren un expedient d'expulsió? Exacte. I llavors es decreta el seu internament a CIE, un centre d'internament d'estrangers. Per què? En principi, perquè és una persona que està en situació irregular, en situació administrativa irregular. Clar, aquí, no? Jo faria un apunt. Les persones que estan en situació administrativa irregular no deixa de ser, doncs això, part d'una situació administrativa, no? Una situació administrativa i el dret sancionador administratiu doncs pot ser també una multa de trànsit perquè, no? Perquè s'entengui de quin tipus de dret estem parlant. Però, clar, en el cas de les persones estrangeres, doncs això té unes conseqüències que no són una sanció administrativa o una multa, sinó que pot ser, doncs, en aquest cas, un internament a CIE per ser expulsat, per ser deportat. I ha passat. I efectivament va ser internat al CIE. Nosaltres entrem en escena en un primer moment, com és a Lleida, ho porten les companyes de Lleida. En el moment en què arriba el CIE de Barcelona, doncs, al cap d'un temps, des de tanquem els CIE, la seva companya, són defensores, que nosaltres en formem part d'aquest dispositiu, doncs se'ns avisa, però ja se l'estan enduent a la Llup a Madrid per deportar-lo. És a dir, una deportació express, diguem-ne, en menys de 2 setmanes tenim una deportació amb unes al·legacions inicials que ja van ser denegades, on només es parla de, diguem-ne, del seu arrelament, que s'intenta justificar. Nosaltres demanem aquestes cautelaríssimes dient bueno, aquesta persona té arrelament, la Llup fa 3 anys que viu aquí, és una persona ciutadana, etc., tot i que estigui en situació administrativa irregular i, bueno, simplement, doncs se'l deporta. O sigui, ara està al Marroc. Efectivament, està al Marroc. Heu pogut contactar amb ell? Doncs encara no. I el que és pitjor, clar, també hi ha tota una part en l'opacitat del final d'aquest procés, és a dir, el que significa que per la seva família, per la seva companya, la seva família, no tenir notícia d'ell durant 72 hores o més. Des del moment en què se l'enduen a Madrid i per efectivament fer el vol de deportació, doncs, bueno, hi ha una opacitat en la que ni les pròpies advocades podem tenir accés a saber on està, en quin moment està. I a què ho atribueixes? Ni res. Bueno, això és per nosaltres, no, per desgràcia, no és nou. Sí, més nou. Sí, sempre passa. Quan es deporta algú, és molt complicat que els advocats aquí pugueu contactar amb ells. Sí, en el moment en el que ja s'ha decidit aquesta deportació, per tant, ja es va iniciar el vol de deportació cap al Marroc, doncs sí, no sabem en quin moment exacte. Sí que són unes hores, bueno, unes hores, són uns dies, són uns pocs dies, però és així. I penseu una cosa més, en el moment en el que arriba al Marroc, molt probablement, que això també passa habitualment, són detinguts a efectes d'identificació, per tant, passaran potser 1 o 2 dies més, o sigui, 24 o 48 hores més, en el que no podrà comunicar-se amb la seva família. Per què creieu que ha passat això? Bueno, a veure, i que ha sigut tan ràpid? A veure, el que deia, no? No és ni el primer, per desgràcia, ni l'últim cas que veurem d'una persona migrada, sobretot d'una persona racialitzada, que en una situació administrativa X
en general, doncs una persona en situació irregular se li obre un expedient d'expulsió i s'executa. Sí, però em referia sobretot al fet que passés durant una manifestació a la qual ell diu que no hi era, eh? No, bueno, ell estava al carrer, estava esperant la seva companya, fins i tot, però en tot cas és indiferent. Ja, o sigui, ja, ja. Això no té una importància també relativa, vull dir, ell podria haver estat protestant i exercint el seu dret a la protesta com qualsevol altra persona que estigui visquent aquí. No, em referia a si considerava que potser amb aquesta deportació express s'estava enviant el missatge a totes les persones estrangeres que no es manifestessin. Això és una conclusió. No, jo ho pregunto. Que pot ser, a veure, les deportacions moltes vegades són deportacions. És cert que aquesta ha estat molt, molt ràpida, però n'hi ha altres que també són ràpides, que també són express. Com està la seva companya? Pot ser que sigui el missatge? Sí, bueno, està clar que podem pensar que és el missatge. Són uns fets que no són, no?, uns desordres i unes... una desobediència i uns danys no són uns fets tan greus. No heu pogut parlar amb ell, amb la seva parella, sí? Sí. Com està? Sí. Bueno, pues com ha d'estar? Doncs molt amoïnada, doncs, bueno, molt trista i molt desencaixada, no? Perquè, a més, això suposarà... Veurem, ara tenim interposat un recurs contenciós contra l'ordre d'expulsió, veurem com prospera. Això ja veurem com prospera. En tot cas, si no es guanya aquest recurs contenciós administratiu, doncs tindrà, a més de l'ordre d'expulsió, un ordre de no retorn durant anys. Elena Ortega, bona nit. Bona nit. L'Elena Ortega és membre o portaveu del grup Madres contra la Repressió. Té un fill que es diu Alfon, que el van detenir i el van empresonar durant la vaga general del 14 de novembre del 2012. ¿Qué va a pasar, Elena? Pues en el año 2012, como sabéis, en un contexto de huelga general europea, donde sucedieron todos los recortes en educación, en sanidad, la reforma laboral, pues Alfo, cuando iba a incorporarse al piquete vecinal del barrio de Vallecas, nosotros somos de un barrio obrero de Madrid, el barrio de Vallecas, no pudo incorporarse porque ya le cogió la policía y se lo llevó detenido a comisaría y de ahí pasó a prisión preventiva bajo una acusación falsa. De prisión preventiva le pudimos sacar y llegó a juicio y en el juicio, bueno, un juicio lleno de irregularidades, de arbitrariedades, pues se le acusó de tenencia de explosivos y, bueno, hasta cumpliendo condena por ello. Ingresó en prisión en junio del 2015. Tota la família va anar a la manifestació, us veu manifestar el dia de la vaga general, si no m'equivoco, i el van detenir amb ell. Per què creus que el van detenir només amb ell? El tenien vigilat? Sí, nosotros somos una familia implicada en las luchas vecinales, en las luchas de barrio, hemos ido siempre a todas las huelgas generales, al piquete de huelga, por supuesto, nos implicábamos y íbamos a ir toda la familia. Y bueno, pues está claro que estamos en un país, como se está demostrando a lo largo de todos estos años, que se persigue a la disidencia política, se persigue a la protesta, y Alfon era un joven, como hay muchos jóvenes ahora mismo en este país, que estaba implicado, es un joven antifascista, es un joven que estaba organizado y militando para protestar contra unas medidas que estaban provocando pues lo que están provocando, ¿no? Mucha miseria y mucha desigualdad en nuestro país, en nuestra juventud. Ell és membre dels Bucaneros, que és la grada d'animació del Rayo Vallecano. Tu creus que això hi va tenir alguna cosa a veure amb la seva detenció? Sí, sí. Sí, seguramente que sí. ¿Sabes? En ese momento, en el año 2012, había muchísimas protestas sociales por el descontento social que había y por todas las medidas que se habían aplicado, y en un momento dado Bucaneros es una afición antifascista de fútbol que aprovecha la grada como altavoz para manifestar las protestas. Bueno, con la ley Mordaza y toda la evolución que ha habido del sistema represivo y de la represión en este país, ya ni siquiera pueden sacar pancartas en el campo. Y en ese momento, precisamente, Cristina Cifuentes, no sé si recordáis, hubo un rodeo al Parlamento, rodeo al Congreso, allí en Madrid, y bueno, hubo unas cargas policiales, 50 y tantos, muchísimos detenidos y detenidas,
Y en ese momento sacaron bucaneros, sacaron una pancarta en el campo diciendo 1.500 policías rodeando el Congreso y tu marido en busca y captura, porque el marido estaba con... tenía pendiente causas con la justicia por fraude. Y vimos que sí, que tuvo mucho que ver con ese, a partir de ese momento, delegación de gobierno. Cristina Cifuentes en ese momento era la delegada de gobierno de Madrid. Uh-huh. Se ve claramente que se dijo una persecución, se decidió perseguir a bucaneros. Si no m'equivoco, Elena, l'Alfon va estar 56 dies en presó preventiva, després durant un any se li va aplicar un règim especial i després va venir la condemna de 4 anys? Sí, així és. Com va ser aquest temps a la presó i aquest ingrés a la presó? I aquest... En prisión preventiva estuvo 56 días, efectivamente, gracias a la gran presión social y a la organización social que hubo y pudimos conseguir que saliese a espera de juicio. Estuvo 56 días sin que se probase nada, 56 días sin que... El supuesto material o el supuesto explosivo que decían que llevaba, porque a Alfonso le condenaron por tenencia de explosivos en el juicio, el supuesto explosivo que decían que llevaba sin que demostraran nada, sin que precisamente el día que se lo llevaron, el supuesto explosivo que decían que nunca nadie hemos visto... se lo llevaron entre las piernas, ni siquiera llamaron a los TEDAS. Cuando llegamos al juicio, que se suspendió a petición de la policía, cuando se repitió el juicio en noviembre, esto era en septiembre, cuando se repitió del 2014, cuando ya se pudo celebrar el juicio, la policía, sin que nadie se lo pidiese, presentó... un análisis que nunca se había hecho, se llegó a juicio sin haber analizado nada del supuesto explosivo del que hablaban y saltándose toda la cadena de custodia, todo. Bueno, pues cuando llegamos a juicio, la policía presenta un análisis de un supuesto líquido que había en una supuesta botella que no se sabe dónde ha estado durante esos 2 años después de salir al fondo de preventiva. I en aquest règim especial, el que va estar un any després, no?, en règim especial? Sí, sí, además entra en prisión, como te digo, en junio de 2015, en Soto del Real, y le aplican directamente el régimen FIES, que es un régimen especial, y le tiene de especial para presos y presas peligrosos que pertenezcan a bandas organizadas y cuando él no tenía en su sentencia pertenencia a ninguna banda ni a ningún... Y le aplican este régimen durante un año que nos costó, pues a base de recursos y demostrar, porque es lo que pasa en este país, que eres culpable hasta que demuestras que eres inocente. O sea, todo lo contrario, que la presunción de inocencia brilla por su ausencia. Pero estuvo... Y ya pudimos demostrar que él no tenía que estar en régimen FIES porque él no había sido acusado por el juez, en su sentencia, por la jueza en este caso, de pertenencia a ningún grupo organizado. ¿Cómo está ahora el Alfon? Pues está más fuerte, más sabio, más maduro, más consciente y más reafirmado ideológicamente que lo estuvo nunca, porque bueno, ha conocido, como lo hemos conocido todos nosotros y toda nuestra familia, todo su entorno, sus vecinos, sus amigos, sus amigas, la realidad de este estado opresor y represor en el que vivimos. Heu portat el cas a Estrasburg, no?, si no m'equivoco. Sí, sí, está en Estrasburg ara mismo. Per cert, us coneixeu, no?, perquè em penso que sí. La Solange, no?, ha portat... Sí. Penitenciari de... El règim? L'acompanyament penitenciari. L'acompanyament penitenciari del sí, seu fill, no? Sí, sí. Una advocada, sí. I bé, ara molt bé. Molt bé. Ara molt bé, llibertat. Sí? Ara està en quina situació, sisplau? No, això en llibertat condicional. En llibertat condicional, eh? No, todavía no ha terminado la condemna. Encara no ha acabat la condemna, d'acord. Llibertat condicional. Juan Pastor, bona nit. Bona nit. El Juan Pastor és activista de la PA, de Santa Coloma de Gramenet. Sí. I a vostè també l'han detingut. Pues sí. En primer lugar, quería comentaros de dos eventos importantes que hemos tenido los colectivos y las plataformas de la vivienda, que hemos celebrado históricamente el primer Congreso de Cataluña
para intentar garantizar un derecho que no se cumple. Y es una vergüenza que en este país, más cada año después de que explotó la crisis, 60.000 desahucios cada año, ¿vale? Y en Santa Coloma por lo menos hay 15 semanales. O sea, es... Y los miércoles 6 o 7 con fuerza pública. Uh-huh. Es una vergüenza. Más de 60 colectivos y plataformas, y mañana concluimos con los objetivos y organización para hacer frente a esta especulación, que se preparen los bancos y los especuladores por la vivienda, porque vamos a por ellos, ¿vale? Expliquen por qué el bando tenía usted. Y acabo, hacemos en Santa Coloma un acto solidario con los 7 encausados. Uno en concreto es un hijo de un luchador vecinal del Arrabal, ¿vale?, de Santa Coloma, y se llama Germinal. Y pedimos la libertad de todos los presos y exilados que hay aquí en Cataluña y en este país, para intentar conseguir, pues eso, una república social solidaria, que todo el mundo tenga sus derechos cubiertos. Molt bé. Eso es. Anem al 16. El dia 16 d'octubre, vostè estava a Santa Coloma de Gramenet aturant un desnonament. Sí. Què va passar? Pues va passar de que, bueno, nos fuimos concentrando pràcticament 50 o 60 persones, la majoria d'elles famílies afectades, ¿vale? Y había un despliegue importante de Mossos d'Esquadra, y estuvimos, bueno, pues protestando y denunciando de que una familia, ¿vale?, con dos o tres menores, iba a ser desahuciada porque no tenía una alternativa. No hay alternativa si no la buscamos y la hacemos la gente o el pueblo organizado, porque en la ciudad de Santa Coloma la alternativa que hay es una pensión de una serie de días y búscate la vida. Y entonces, ¿qué ocurrió? Intentamos cortar la calle, que decían disturbio, estuvimos 15, quizás 20 minutos, media hora máximo, cortando la calle, protestando y concienciando a los vecinos de lo que estaba ocurriendo, de que iba una familia con menores a la calle. ¿Y qué ocurrió? No sé por qué, quizás porque la fuerza pública, si se mueve todo el pueblo, toda Cataluña, toda Euskadi, todo el Estado español, y todo el Estado español, después de 40 años, creo que es el momento ya de lanzarse a la calle para buscar una república que nos quitaron en el 36. Eso es fundamental para intentar un poco garantizar los derechos humanos y demás. ¿Qué ocurrió? Aquell 16 d'octubre vostè sí. No el van detenir. El van detenir 12 dies després. 12 dies després. Per què? No acabo d'entendre. Perquè pràcticament no va passar res. Sí que és veritat que la majoria dels dispositius van marxar, perquè estan molt ocupats, no?, en tota la movida que tenim aquí. ¿Vale? I llavors n'hi havia un dispositiu ja petit. La majoria era de gent de Santa Coloma, Mossos d'Esquadra. Què van fer? Home, això és el moment. Nosaltres tenim més força, m'entens? I van intentar... bueno, la cinta que tenia, i van intentar, i bueno... Però clar, vostè 12 dies després, quan el va venir a buscar uns Mossos, i li diuen, està detingut. Sí, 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 està detingut. I li van dir per què? Per atemptat a l'autoritat i disturbis. I se'l van endur a comissaria? A comissaria. I va dormir allà? I va dormir allà una nit, sí senyor. Ho dic perquè pràcticament no va passar res. O sigui, si va ser una mica de forcejeo con un joven que se lo querían llevar, que lo tenía un mozo de escuadra por el cuello, y nosotros se lo quitamos, ¿vale? Ocupamos el bloque y al cabo de 15 minutos el desahucio está parado. Victoria, ¿vale? Y explico qué ocurrió. Había cuatro desahucios más, fuimos a una familia africana, ¿vale?, con 3 menores también, y esta sí que fue ejecutada y nos la encontramos en la calle, porque esta familia vino hace muy pocos días a La Paz, y la acompañamos al ayuntamiento, a servicios sociales, a la concejala y a la directora de servicios sociales, para decir que la ley 24/2015, ¿vale?, y sentencias que hay, que tienen que tener un realojo digno, y no lo hay, porque la mayoría de los pisos y el parque público que tenemos se le han quedado prácticamente los fondos, los bancos, y ahora los fondos bultos y los fondos... ¿Y qué ocurrió? En ese momento hubo un despliegue de los Mossos de Santa Coloma, ¿vale?, y identificaron de malas maneras y cogieron a 3 jóvenes,
a tres jóvenes más lo identificaron y también está en el atestado. ¿Y a usted aquel día le iban a decir...? No, perdona, estaba arriba, ese mismo día estaba arriba negociando, acompañando a esta familia para que le diera un realojo y una vivienda digna. Uh-huh. Cuando bajé, me encontré con todo el panorama de que habían detenido a tres jóvenes, lo habían identificado y una vecina más del mismo bloque, también identificada, y también está pendiente de declaración. Esperemos que no declaren. Senyor Pastor, vale, vostè porta molt temps participant amb la PAC a Santa Coloma de Gramenet. Sí. Intentant aturar desnonaments. Sí. Vostè creu que la sentència del Tribunal Suprem... Hi ha un abans i un després d'aquesta sentència pel que fa a l'hora de criminalitzar determinades protestes? Bueno, la represión se ha agudizado muchísimo más, está clarísimo. Siempre ha habido represión, pero se está agudizando muchísimo más por la respuesta del pueblo organizado y por la cantidad de cada vez vamos avanzando más en todos los frentes, ¿me entiendes? Y los intereses de la oligarquía, los intereses del Estado y demás, y del Estado fascista represivo que tenemos en este país, pues bueno, nos tenemos que organizar y tener la suficiente fuerza para intentar. Y lo único que digo es el apoyo de los jóvenes que tenemos aquí, y un apoyo a todos los jóvenes que se han enfrentado aquí en movilizaciones continuamente y en la barricada para que no pase y para intentar tener la libertad de todos los presos políticos nuestros y de toda la gente represaliada. David Ballester, bona nit. Bona nit. El David Ballester és historiador i professor de la Universitat Autònoma de Barcelona i analitzat, diguéssim, les protestes i les mobilitzacions al carrer durant la transició. Aquest fenomen que estem vivint d'ençà que hem conegut la sentència és nou o ja ve de molts anys? A veure, en primer lloc dic que ho he analitzat conjuntament amb l'amic i col·lega Manel Vicente, que hem treballat conjuntament en aquest llibre. No? És nou, a veure, és molt difícil comparar el que és la realitat actual amb el que nosaltres hem estudiat, perquè nosaltres el que hem estudiat són les mobilitzacions populars a la de la transició, i hem fet un estudi d'aquestes mobilitzacions, les hem quantificat, les hem analitzat, hem estudiat la policia d'aquella època, el pas de la policia franquista a la policia de la transició, sense cap tipus de depuració, etc. Llavors, estem en un marc no democràtic en el qual les mobilitzacions moltes vegades es salden amb morts. La policia franquista matava els manifestants. Ara estem en un estat de dret, la policia comet errors, la policia comet excessos, però és un escenari completament, completament diferent. I llavors el que nosaltres hem volgut fer és un fil conductor en què posi de manifest tant la capacitat de mobilització de les classes populars al llarg de la transició. Hem trobat que hi ha més de 800 manifestacions a Catalunya durant la transició de més de 1.000 persones, i això qüestiona una tesi molt manida per determinats publicistes, polítics i interessos creats, en el sentit que la transició fou un projecte lineal, fàcil, absent de violència, i en el qual, al cap i a la fi, participant o no participant les classes populars, el resultat final hagués sigut el mateix. Llavors nosaltres volem posar de manifest la importància de les mobilitzacions populars en aconseguir estirar d'aquells reformistes que venien del franquisme i tenien un projecte molt improvisat, molt fosc, d'on s'havia d'arribar, doncs acabar-lo estirant i arribar a un estat de dret, amb tots els seus defectes, les seves limitacions, però un estat de dret. Per tant, entenc pel que dius que allò va permetre passar la mobilització al carrer, no?, d'un estat dictatorial a una democràcia amb els seus més i els seus menys. Les d'ara, les mobilitzacions d'ara, què poden comportar? Això ho dirà la història i ho estudiaran els historiadors en el futur, no? Jo diria que avui és que no ho sabem i no podem saber. No, els historiadors no tenim una bola. No, això és evident. No tenim una bola al respecte. El que està clar és que és un context completament diferent al que nosaltres... Diries que aquí al darrere el perfil de la persona que es mobilitza és semblant al que es mobilitzava en aquella època? No, perquè la societat ha canviat molt. Sí, però qui es mobilitzava? És a dir, no sé si hi ha un estrat social determinat en aquest tipus de mobilitzacions o no tenen res a veure aquelles amb les actuals.
Jo diria... Fins i tot amb gent al nivell d'edat, perdó. A nivell d'edat. A veure, durant la transició, el tardofranquisme i la transició, que és el que estudiem nosaltres, és cert que a partir dels anys 60 l'antifranquisme es va convertint en un fenomen més transversal que va incorporant a sectors populars, les classes mitges i també, lògicament, un dos puntes de llança, que és el moviment obrer i el moviment veïnal i l'estudiantil, serien tres en aquest cas. No? Ara, avui dia, la situació és més producte d'un aiguabarreig i aquí no hi ha una fita que pugui amalgamar a tota la població com era en aquell moment, que era un objectiu molt evident, la llibertat. La llibertat, acabar amb la dictadura i forçar els hereus de la dictadura a la transició a arribar a un règim de llibertat. Per tant, aquestes comparacions a vegades sovint són molt forçades. Yeah. Tu has escrit un llibre que és Corre, democràcia, corre. Sí. L'últim, n'has escrit diversos. Sí, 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 sí. I expliques que era la policia qui provocava la violència en aquelles manifestacions que eren pacífiques. Bé, el que succeïa o acostumava a succeir era que estem davant d'una policia franquista, mal entrenada, mal preparada per fer front a no ser que fos amb la brutalitat i uns mitjans molt escassos a les protestes, i en el moment en què pugen exponencialment les protestes a partir de finals dels 60 i dels 70, aquesta policia sovint es veu desbordada, no tenen una bona praxis policial, que diríem avui dia, i llavors es cau en l'enfrontament cos a cos, que és un aspecte que s'ha d'evitar en la dissolució de manifestacions i en l'utilització d'armes de foc. I en l'utilització d'armes de foc doncs, tenim que... Del 1969 a la mort del dictador es van produir 13 morts en el decurs de manifestacions i al llarg de la transició es van produir 40 més. Especialment punyents van ser els anys de més lluita i de més mobilització per les llibertats que s'albiraven, però estaven encara lluny, com són l'any 76 i el 77, en el qual van morir l'any 76 12 ciutadans al carrer a les manifestacions i l'any 77 14. Unes xifres veritablement esgarrifoses, tenint en compte que, a més, no eren aquestes les úniques víctimes que produïa la policia. I un altre apartat que multiplica gairebé per tres les víctimes a les manifestacions, que és el que anomenem, els que ens dediquem a això, el gallet fàcil, és a dir, l'ús abusiu de les armes de foc per part de membres dels cossos de seguretat, estan de servei o francs de servei, indistintament. Mm. Bé, Talegón, com ho veus, tot això que ens estan explicant? Creo que todo tiene mucha relación, ¿no? Por un lado, la aplicación de medidas represivas lo que tiende es a que la gente salga con miedo a la calle, que la gente no se manifieste y sobre todo creo que al Estado lo que más miedo le da es la gente pacífica. Cuanto más pacífica sea la gente y más masiva sea la convocatoria, pues van a tener que inventarse de alguna manera la forma de justificar la represión. Concretamente, en el caso que nos contaba la madre de Alfon, porque yo también he podido comprobar las dos realidades paralelas en las que vivimos. De la misma manera que en el resto del territorio español se desconoce la brutal represión que se está viviendo en Cataluña, como se ha desconocido desde todos los territorios la que ha sufrido el País Vasco, por ejemplo, durante 40 años, aquí se ha desconocido también lo que le pasó a Alfon. De hecho, yo quería también poner en valor que hay, según la información publicada, corrígeme si me equivoco, a Alfon la policía cuando le detiene le amenaza, le exige que delate a compañeros suyos del grupo al que pertenece, antifascista. Como él se niega, tengo entendido que la policía es el momento en el que le amenaza de que le iban a acusar de tenencia de explosivos, sin ser cierto. Y eso es lo que finalmente le pasa y finalmente le caen 4 años de condena, a pesar de que él siempre defendió, incluso delante del juez, que él no llevaba ni mochila ni nada. O sea, ya no es que tuviera una botella, que no, es que no tenía nada de nada y nunca jamás pudieron demostrar aquello. Y esto enlaza con lo que el otro día el juez, que entrevistasteis aquí, explicaba la fuerza de la versión de unos policías frente a la no fuerza de una persona y a no tener posibilidad de demostrar tu inocencia, cuando en un Estado democrático de derechos al revés, hay que demostrar cuando acusas. Y en el caso de Alfon se ha comido una condena de 4 años de prisión sin pruebas contundentes sobre ello. Y esto engancha con lo que hemos visto estos días, las detenciones. Esos chavales que han sido detenidos, que no llevaban mochila, pero la policía les encasqueta mochila con pelotas de petanca y demás, que se están denunciando por sus defensas malos tratos, torturas y unas barbaridades muy gordas,
y la sensación de indefensión de ver que van a por todos y que si no hay nada se lo inventan. Entonces, creo que no hemos avanzado mucho desde el punto de vista que detalla el historiador, que lo que estamos viendo que está pasando en Chile, en Bolivia, que esto no es casual, que es que esto está siendo una vuelta de tuerca a nivel sistémico para aplacar las revueltas populares y los derechos laborales, sociales, feministas, de medio ambiente. Y en definitiva, o nos unimos o nos comen. Y como broche yo pondré, me parece muy peligroso que entremos en el juego de enfrentarnos entre nosotros también a través de los partidos políticos. Hay una pequeña posibilidad, lamentable, triste y la peor que podemos imaginar la izquierda en España, pero como decía el activista de la PA, o nos juntamos el pueblo para exigir libertad de república y luchar contra la represión o nos van a devorar repartiéndonos en trocitos a todos. Rodolfo. Bueno, yo creo que por suerte no somos ni Chile ni Bolivia y evidentemente ha habido excesos policiales y los hemos visto todos, pero evidentemente estamos en un estado de derecho y yo evidentemente entiendo la posición de cada uno y la posición ante un juicio como el de su hijo, pero yo confío en la justicia española. Dicho esto, habiendo casos y errores judiciales como los hay en todos los países. Dicho esto, sobre las movilizaciones de este mes, ha dicho la representante de Arran que se alegra de las protestas de la patronal. Bueno, pero no solo protesta la patronal. Y de hecho, tengo la impresión de que los principales perjudicados por todo este mes de movilizaciones y por protestas que son perfectamente asumibles, defendibles y comprensibles, porque hay una sentencia, hay una situación de los condenados que la gente protesta y rechaza, pero los principales perjudicados están siendo los catalanes, para unas protestas que en teoría se están haciendo para defender una república, una independencia catalana. Yo entiendo, oye, he llegado a Barcelona esta mañana, he venido con un taxista, votante de los comuns, que me ha dicho, bueno, yo pues no sé si mañana salir o no salir, no sé si el lunes puedo ir o no puedo ir. Por lo tanto, esto no está afectando solo a la patronal, está afectando a los trabajadores, a los comerciantes, a los barceloneses, a los catalanes en general. Yo esa parte de la protesta no la entiendo, salvo por el caos, que a lo mejor es lo que busca Arran y la CUP. Y entonces lo entiendo. Pero, y también me gustaría dejar una reflexión. ¿Qué pensarían los que están llevando a cabo estas movilizaciones, si hoy se ha convocado una protesta en las estaciones y en Sants? Si los colectivos que están contra el independentismo y contra la República hubieran convocado otras movilizaciones para impedir que se llegara a Sants, ¿lo aceptarían? ¿Se volverían a casa porque no pueden llegar a su protesta? Es decir, ¿cuándo se acaba esta situación? Es decir, ¿quién acaba imponiendo su orden en la calle? Unos, otros, nos acabamos peleando entre todos, ¿cómo hacemos? Nosaltres el que no creiem en absolut és en els drets individuals. Nosaltres creiem que només són legítims els drets col·lectius. Llavors, que una persona no puga entrar en una facultat o que no puga arribar a hora al seu lloc de treball a nivell individual, quan milers i milers de persones s'estan jugant la seva llibertat per aconseguir drets fonamentals, però també objectius a llarga durada, em semblaria com una visió molt egoista. A més, les coses s'aconsegueixen lluitant als carrers. És l'única forma que tenim d'aconseguir els nostres objectius. I acabant enfrentant-nos en la calle unos y otros. Per a nosaltres, el nostre límit no són mai ni els drets individuals ni la llei imposada. El nostre límit és la raó perquè la tenim. Ah, vale. Pues entonces hay que imponerla en la calle. La imposem mitjançant el debat, l'exposició d'arguments i la participació en les lluites legítimes, com han comentat totes les companyes que estan en la taula i totes aquelles que avui no estan perquè hi ha milers de lluites legítimes que es defensen als carrers, com comentava el company de la PA, els desnonaments s'aturen als carrers i sí, i tallen el tràfic 15 minuts, una hora o el que faci falta, però impediran que cada setmana 15 famílies es queden als carrers. Per a nosaltres això preval per sobre de totes les coses. No, però ells fan mobilitzacions quan hi ha un desahucio, estan defendent una família, és una causa puntual, que jo, no puntual, no, jo además comprendo. Si cada setmana n'hi ha 15 desnonaments només sí, però a Santa Coloma, van a cada uno, no corten puntual. La calle tot el dia. És una qüestió dia, sistèmica no? I per tant nosaltres estem dia a dia al carrer perquè hi ha sempre motius per romandre al carrer. Llavors, tallar el tràfic per nosaltres no és en absolut un drama, per nosaltres un drama és no saber quan ens apujaran de lloguer, quan ens violaran en una discoteca o quan bueno, pues, ens acusaran de terrorisme per portar una bandera, una samarreta o el que siga. Llavors, això és dramàtic per nosaltres, això és la violència per nosaltres. Llavors, nosaltres sempre plantegem des de quin punt es defineix la violència. Qui
qui defineix el criteri del que és la violència, què és el terrorisme, què provoca terror. No? Per nosaltres el terror no és veure un cotxe de Mossos d'Esquadra pintat amb pintura, per nosaltres terror no és veure una avinguda tallada. Per aquí genera terror tot això? Evidentment, per les treballadores, no. Laura. Sí, hi ha alguns conceptes interessants que s'han posat sobre la taula i que coincideixen bastant al relat de tots i totes, no? Les irregularitats, l'arbitrarietat, la criminalització, les proves falses i, finalment, la persecució de la dissidència. A mi em sembla evident, o almenys és la lectura que jo em faig, quina ha estat l'estratègia que s'ha seguit amb les persones que s'han mobilitzat al voltant de la sentència. El màxim exemple d'això segurament és el fet que l'Audiència Nacional vulgui una macrocausa per terrorisme pels aldarulls post-sentència que s'han viscut aquests dies. Per mi, em sembla que posar etiquetes sobre un moviment per fer-lo passar com a violent, és l'estratègia perfecta per tal de poder justificar actuacions repressives tant policials com judicials molt dures. Això ho hem vist amb el cas de la trentena de persones presos polítics que han entrat detingudes amb els aldarulls post-sentència. Ho hem vist amb els detinguts dels CDRs el 23 de setembre o amb col·lectius com la PA que en la seva actuació també qüestionen l'estatu quo i que també s'inclouen, no també són represaliats per ser justament també dissidència política. Ho veiem també amb el cas de l'Alfon i també vull recordar que ho veiem amb el cas del Dani, que és aquell noi de 21 anys a Madrid que porta avui un mes empresonat perquè va participar en les manifestacions a Madrid pel dret a decidir i que el seu grup de suport diu que el van posar a ell a la presó justament per prevenir que el que s'estava vivint als carrers de les ciutats i viles de Catalunya no passés també en altres pobles. El que jo volia posar sobre la taula és que mentre veiem aquesta cruesa repressiva contra tot el que és dissidència política, a l'altra banda què tenim? Tenim una impunitat policial brutal en dues escales segurament diferents. En el cas dels Mossos d'Esquadra s'han obert 15 investigacions, però no sabem com acabaran i si es depuraran responsabilitats i sobretot posar en evidència la impunitat de la Policia Nacional que al llarg d'aquests dies, en la sentència, després de la sentència amb les protestes, hem vist actuacions repressives molt dures que atemptaven contra els protocols, que eren absolutament irregulars i potencialment molt lesives, i que aquestes actituds ni tan sols s'investigaran. Per tant, que em sembla molt evident, veient el que passa en aquesta taula i veient l'altra cara de la moneda, que és la impunitat policial de què han gaudit les persones que han reprimit totes aquestes actuacions de protesta, doncs em sembla molt evident aquesta doble vara de medir. Susana. Aquí. Sí, jo estic plenament d'acord, gairebé subscric al 100% la intervenció que ha fet el Rodolfo. Per tant, poca cosa més a afegir. Un matís a la Núria Martí d'Arran. Penso que aquesta estratègia del quan pitjor millor només ens porta cap a més frustració i més dolor. I em penso que davant el bloqueig jo escullo el diàleg. No sé vosaltres, però en aquest moment s'ha vist que el camí que esteu emprenent, a més, també pot provocar una certa divisió dins del món independentista que vosaltres representeu. I després no parlaré de repressió policial, crec que estem en un estat de dret, que aquesta Espanya és una democràcia, es garanteix el dret de manifestació, com ha quedat demostrat durant tot aquest últim any. I vull agafar, si m'ho permet, el professor David Ballester, i hauré de llegir-ho perquè no m'ho sé de memòria, una resposta que li va fer a un periodista en una de les moltes entrevistes que ha fet vostè en els últims mesos. El periodista li preguntava si vostè s'havia plantejat en el context català actual si aquí es podien arribar a reviure actuacions policials com la que vostè i el seu company estan investigant amb el cas del franquisme. I reprodueixo la seva resposta, amb la qual hi coincideixo, ja ho avanço. Vostè va respondre: a la gent que va viure el franquisme els indigna escoltar comparacions frívoles que com la policia pega com el franquisme. Això no es pot tolerar per respecte a les víctimes de la dictadura. En democràcia, afegeix vostè mateix, la policia comet errors i el que s'ha de fer és criticar-los sense caure en corporativismes. Ja està. Vols dir alguna cosa? No, que subscribeixo el que diu la senyora periodista, no? I en tot cas... Susana. Sí, la Susana, disculpi que no m'he quedat amb el nom, no? I en tot cas posar de manifest dues coses, no? Una primera, que certament per les víctimes de la dictadura és un escarni que ara es parli que s'està anant en franquisme o s'està tornant al franquisme, no? Que li diguin a una persona que li van matar el seu fill, el seu germà, la seva parella, que la policia d'ara reprimeix com la franquista, deixa de ser un escarni. I a sobre hi ha un factor col·lateral que penso que és sociològicament
és molt preocupant. Per què? Perquè si estem dient que això és allò, estem frivolitzant la dictadura. L'estem frivolitzant i allò no era una broma. Allò no es pot frivolitzar. Va ser una dictadura brutal, llarga, dura, sanguinària i repressiva. Llavors, si no tenim en compte això i fem comparacions esbiaixades i molt matitzades per qüestions ideològiques, estem desfigurant un passat que col·lectivament com a societat no podem oblidar. I un altre aspecte que lliga amb el que estem plantejant és un fet evident. La policia franquista es va incorporar, torturadors inclosos, a la policia democràtica. No hi va haver-hi depuració. I això comporta que els cossos policials, tot i que la dictadura fa molt temps que es va acabar, hagin heretat uns usos, unes formes de comportament, uns corporativismes que, en fi, estem al 2019, però encara aquests tics perduren i són un llast evident per a les actuacions policials que es porten a terme. Però això no comporta el que parlava abans amb la Susana. Et demano brevetat, sisplau, que som fora de temps. Només un apunt al respecte del comentat, també per diverses persones. Podem confiar nosaltres amb els jutges, en que els jutges i les jutgesses fan la seva feina, millor o pitjor, en alguns casos. Bueno, depèn. El tema és que la cosa és anterior. O sigui, és que és sistema, és que hi ha un dret penal de classe, per exemple. Sí, hi ha un dret penal de classe, només han de veure qui ocupa les presons. Sí? Les presons estan ocupades bàsicament per pobres i alguns dissidents. Ajuntarem més, però hi ha alguns dissidents. Per tant, no hem d'oblidar això. Per això també, no? també fins i tot podríem debatre un debat antiquíssim com és el dels presos polítics, que jo efectivament debatria al respecte. No sé si tothom, o pràcticament tothom és pres polític, no? De la gent que hi ha a les presons, perquè bàsicament això, hi ha pobres i dissidents. I aquí és que és sistèmic, és que no és només una actuació puntual, sinó que és sistèmic, és qui fa les lleis, com es fan i contra qui van dirigides. Efectivament, la llei no és igual per tothom. Afegim el Quico Sallés. Ara vaig, ja sé que voleu parlar tots, però és que em van dient que entri el Quico. Sallés, ara per aquí. Mai sé per on em surts. Bona nit. Quico Sallés, ara vaig amb vostè, senyor Bastó, un segon. Quico Sallés. Bona nit. Que tu també has estat allò seguint tot el que ha passat aquests dies a la Jonquera, no, concretament? A la Jonquera, a Salt, a Empordà, Barcelona, tot arreu. I a veure si algun dia ens deixen posar una rentadora. I dormir en un llit. I has fet fotos, no, aquests dies? Sí, home, unes quantes fotos i unes quantes coses. Perquè, a més, va ser una protesta una miqueta original, perquè, clar, tallar una frontera, quan tens tota la policia, el CNI i tothom al darrere, resulta que arriben un grapat de boletaires i et munten un escenari al mig de la frontera administrativa entre l'estat espanyol i la República Francesa, no deixa de ser curiós, i a més un dilluns al matí. Tot i que val a dir que el dia que es va escollir per fer aquesta protesta era un dia certament especial. Dia Sant Martí, que és festiu a França, el lloc on es va escollir també estava estratègicament ben pensat perquè s'hi podia accedir amb molta facilitat a peu, i a més va tenir el seu efecte. I va tenir el seu efecte, sobretot mediàtic, i sobretot d'èxit en aquell moment, d'èxit pels manifestants, en aquest sentit. Més enllà del que després podia haver passat o no podia haver passat. I de fet allà es va veure, en certa manera, quina és la situació o el possible missatge, no diré d'internacionalització, però sí en quin grau es mesurava per part, per exemple, de l'estat francès el que estava passant allà. Jo vaig arribar a les 4 del matí del diumenge per veure aviam si hi havia controls preventius o alguna cosa, i res d'això. Únicament em vaig trobar un cotxe de Mossos al just punt al rètol que posa Espanya a 5:45 del matí. Va ser el primer cotxe de policia que vaig veure, i després sí que vaig veure més cotxes de gendarmes, etc., que anaven revisant el que eren els vehicles que procedien de Catalunya o amb matrícula espanyola. I a partir d'aquí tot va anar com un rellotge. Va ser una estratègia una mica de Ho Chi Minh, És a dir, de pam, arribar, pum, i en un moment, en mitja hora, estava absolutament tot tallat. I després ja la gendarmeria francesa amb les grues retirant cotxes, etc. I es van veure imatges certament curioses de la logística que tenia la gent en aquell moment preparat. Volem veure fotos. Veiem fotografies
Bé, això és el mitjà d'Eurovista. Això és un clàssic teu, perquè tu portes incorporat el portàtil sempre. Jo porto incorporat el portàtil. És com una extensió del teu cos. És la mena de redacció. Després em vaig haver de buscar una altra redacció, que la vaig trobar en una caseta abandonada d'obra, i vaig veure que hi havia un comptador de llum, vaig poder treure un parell de cables i així vaig poder carregar els mòbils. Va anar de conya. Aquesta és la zona on hi havia l'escenari, que res, just a 50-70 metres, hi ha el que comença administrativament a Espanya, que això és aquella terra de ningú, no?, que hi ha entre l'antiga frontera, els antics controls, i ja la part aduanera del Pertús. Menjaves o... perquè ja hem sabut que dormies al cotxe, no sé, menjava? De fet, hi havia cuina. Sí, sí, hi havia com una mena de cuina industrial, amb brou, van fer una fideuà, i va haver-hi gent que es portava el menjar de casa seva i fins i tot se'l cuinava aquí al mig. I si vaig triar una fotografia, certament... Què és això? Gent que es feia un pollastre a l'as. Oh. És increïble. No dieu que això no és maco. No, això no. Sí que és una protesta del segle XXI. Sí o no? Aquí amb aquest fornet i la mar de bé. La veritat és que feia molt vent i això també ens va salvar bastant la situació de que algú pogués prendre mal a l'hora de dispersar. Que això és una qüestió que em vaig quedar bastant parat, com funcionen. Vam fer una mena, els periodistes ho vam dir, hem fet un Erasmus de tractes amb la policia, amb les brimos de fora. Bueno, tu vas fer de mediador? Ah, exactament. Com va anar això? Perquè em van enganxar allà al mig. A tu? És que, sí, una cosa molt curiosa. Com que estaves a primera línia, i l'alcalde de Prats de Molló, el Claudi Ferrer, es va aparèixer amb la seva banda, molt administratiu francès, i van a negociar amb la policia, i a més hi havia una altra portaveu política, i buscaven també portaveus dels manifestants, i es veu que tenen per costum, en aquestes menes de negociació, incloure un periodista. I com que estava allà, i amb el braçal, van dir, tu, pa dentro. I res, i vaig estar veient allà com es negociava fent una miqueta de testimoni. I en principi es feien ofertes i contraofertes, deixeu passar a dos camions que porten productes que es faran malbé, a canvi de deixar entrar quatre cotxes, etc. Aquest tipus de negociacions que al final no es va arribar. Únicament sí que es va arribar que no es dispersaria fins l'endemà a 8:45 del matí. I així va ser. A 8:45 del matí es va dispersar. I, de fet, el posicionament... Va haver una negociació molt llarga durant tota la nit, durant tot el vespre, vull dir, i després de la nit era una situació d'absolut relax, la policia fumant, fent-se fotos, línia, no? Fent-se selfies, ja ho vaig veure. Bellugant les cames a ritme d'una senyora que tocava l'acordió, yeah. I gent jugant al frisbee aquell del gos amb el platet, una mica un rotllo rave, protesta, yeah. I molt parat, sobretot no eren ben bé com les que explicava el professor Ballester. No era com la que explicava. Ara, a l'endemà, 8:45, sí, la dispersió. Vam veure dos moments de bufetades fortes, però com que eviten el contacte amb el gas pebre, que és bastant eficaç, però alhora també vaig veure un respecte cap a la premsa una mica inversemblant. És a dir, vaig rebre un cop d'ells aquí i em va agafar un sanitari seu, em va apartar, em va demanar perdó perquè no m'havia vist el braçalet. O, per exemple, altres periodistes que ens va afectar molt el gas pebre, estan allà, i venia un sanitari seu i et tirava un producte per neutralitzar els seus efectes. Ara, la dispersió es va fer, i a més, una dispersió en tres cossos policials. La Policia Nacional Francesa, perquè s'anaven rellevant amb la gendarmeria, els Mossos, la Brigada Mòbil, i la Guàrdia Civil. He de dir que va haver-hi un moment que quan va aparèixer la Guàrdia Civil, que va aparèixer per la muntanya, i coita, quins boletaires més raros, van baixar, es van instal·lar en primera línia, no es bellugaven, i la Brimo va haver-hi un moment que va fer una mena de cordó de seguretat entre els manifestants i la Guàrdia Civil. Es veu que devien veure que algú anava massa esbarat. A veure, senyor Pastor, que vostè volia dir alguna cosa? Digui. Sí, es demanaré brevetat? Sí, brevetat. Aquí, en el Estado de Derecho, para miles y miles de familias, la vivienda digna no se cumple. Es un hecho evidente. Y el trabajo digno, por supuesto, tampoco. Los derechos que conseguimos en su momento no lo arrebataron. No lo han arrebatado. ¿Vale? Por lo tanto, pienso que... No sé si l'Helena volia dir alguna cosa, sé que la Núria sí. Sí, quería decir que yo, por supuesto, no confío en la justicia española. Pero bueno, no solo yo, no confiamos toda la gente que nos hemos tenido que topar con ella y estar en juicio, como yo he estado en juicio, en este caso en el juicio de mi hijo y en otros muchos juicios como Madres contra la Represión, que asistimos a juicios
donde vemos que las pruebas nuestras nos sirven, que los testigos nuestros nos sirven, que la palabra de la policía es prueba en sí misma, donde nos vemos en una situación de indefensión, donde las acusaciones, los atestados policiales es como si fuera... O sea, yo creo que para creer en la justicia española ahora mismo es una cuestión de fe. Como si el que quiere creer en una religión, porque a mí me va muy bien, yo estoy posicionado ideológicamente en el sitio donde nunca voy a provocar a la justicia que se ensañe conmigo, porque es una justicia vengativa y lo llevamos viendo todos estos años, donde se aplica el derecho penal del enemigo, buscan poner y pedir y exigir la máxima pena. Llegas a los juicios y por gente que lo que ha hecho ha sido estar en protestas sociales, donde lo que se está criminalizando es un derecho fundamental como es la protesta social, el derecho a huelga, la libertad de expresión, se le están pidiendo penas. Bueno, tenemos un rapero, un cantante de rap, lo tenemos exiliado porque le salió una condena por la Audiencia Nacional de cárcel por injurias a la corona. Por favor. Sí, que sí, pero no, que yo... Que bueno, yo podríamos estar respeto, horas aquí confrontando. Sí, pues, no, evidentemente, no, es la misma justicia que ha metido en la cárcel a un vicepresidente del gobierno, como el señor Rato, o a un presidente de una comunidad, como el señor González. Sí, sí. Es la misma justicia. Bueno, la misma igualita, justicia. Sí. La justicia española. Igualita. La justicia española es heredera, bueno, además, y bien, pero eso ha ocurrido. De dónde viene. A veure, la Audiencia Nacional, no sé, el Tribunal de... Va, mig minut. Res, que bueno, es parlava abans de generar frustració, de generar dolor. Nosaltres ja estem frustrades des del moment en què comencem a vendre la nostra força de treball. Llavors, em sembla fins i tot ofensiu que es facin aquestes afirmacions de confiança en una justícia espanyola, almenys en aquesta taula on totes hem viscut la repressió de formes diferents. Llavors, afegir-nos completament al que diu la companya, arran som l'Alfon, quan ens venen a amenaçar amb aquest tipus de discurs reaccionari, continuem sent l'Alfon, quan ens empresonen a totes, continuarem sent l'Alfon, i quan la gent aconsegueixi que totes estiguem al carrer, continuarem sent l'Alfon. Us agraeixo molt a tots que ens hàgiu acompanyat aquesta nit en aquesta taula, amb aquests testimonis tan interessants, i